Parlem en secret? Sempre busquem llocs on viatjar. I, per què no, connectar-s'hi? Però estos espais també necessiten de persones que els ompliguen. Et necessiten a tu. I és que per cada destinació ha d'haver algú que la visca. Com més, millor. Els llocs naixen i es disfruten amb allò que els altres ens han deixat. En fi, que esta també és la teua història. Vingues d'on vingues i sigues com sigues. Sense fronteres, sense límits. Perquè no estem tots fins que no estàs tu. La Comunitat Valenciana, també per a tu.